Tota la vida intentant encaixar aquest desassossec en una gerra. Ja no recordo quina imatge vella he estat. Ara em rendeixo, i tant se val. Torneu-me al fang, aquesta part d'ànima dintre meu que no s'ha assecat encara. Molt bona tarda i benvinguts una vegada més a una nova edició de Poesia Terrissa, com dia abans, la quarta edició. Clar, llavors la vida te porta moltes coincidències, no? Perquè aquí fas terrissa, la gent ve a comprar, hasta un dia va passar per aquí una senyora de Barcelona, una tal Matilde, i li agrada molt la terrissa, va comprar unes peces i a partir d'aquí vam entablar una relació. Aleshores, un dia, parlant amb el Joan, dic, m'agradaria molt fer un recital de poesia al teu obrador. I ell em diu, si tu muntes un recital de poesia, jo faré peces de terrissa. Vaig dir, home, això és un regal. Desorientats, descreguts, sense pàtria, en ciutats que no seran mai seves. De boira o de sol, al nord o a l'est, no entén coordenades, el cor de pedra. No deixa de ser cultura la terrissa tradicional. Evidentment que és un producte que és per a vendre's, però hi ha tota una sèrie de peces que antigament se feien servir, que avui en dia ja no tenen ús pràcticament, i aquestes peces crec que tenen un gran interès cultural perquè la història d'aquestes terres nostres, sense aquestes peces, evidentment no s'entendria, perquè antigament era necessària la terrissa, igual que per a regar, que per a traure l'aigua dels pous, que per a la cuina les peces, per a guardar l'oli, per a... El que fa el Joan és fer una peça diferent de la terrissa tradicional d'aquí, del seu obrador. I aquest any la peça que farà és aquesta, que és la Cantimplora, que és el canti, has dit? Un cante de carro. Un canti de carro. I és la peça que ell farà. La terrissa és realment la màxima expressió de la terra, molt utilitzada en moltes metàfores, poètiques sempre, i en canvi els poetes estan tancats en aquestes torres de marfil, sense escriure en la pròpia terra, en la pròpia pedra, no? Com feien els antics. Aquí tenim l'oportunitat una mica de retrobar-nos amb aquest passat. Oi? Plom, bala, amb noms així. El son és profund i llarg. Ampli aroma ardent de mar i terra, exhaurint-se l'estiu que ara es trenca. I ens mirarem als ulls sense mirar-nos, com dos desconeguts, sense saber-nos. Per a mi la poesia és l'experiència d'una emoció, de moltíssimes emocions, si a cas. I la terrissa com a producte també acaba sent una manifestació de les nostres emocions. La terrissa és un producte orgànic, és tan orgànic com la poesia. I a més ens uneix molt al que som, que també som terra. Llavors penso que el vincle ja ens ve donat. Arde la tierra y los cuerpos detienen el pensamiento. Arde la tierra y el silencio es el pozo al que cae el canto. La paraula té que estar subjecta a les arrels per conèixer espais a l'ombra, no? O sigui, espais que el pensament no arriba a desxifrar. El pantà s'havia convertit en paisatge, però el cos encara basculava entre el jou i la passió. Cada cop que trobava algun indici d'un desig imprecís viscut intensament. La poesia està a la publicitat. La poesia és també a les lletres de les cançons. Vull dir que moltes vegades tenim un concepte massa tancat del que és poesia. La terra, el mar, debat etern d'un escurçó distret, amb 4 claus penjats a la paret d'un canti. Jo diria que la tradició literària es pot concebre com una mena de gerra, de canti o del que sigui. El material podria ser la terrissa i aquesta gerra, o aquest caduc, per dir-ho així,
ha estat moltes vegades fet a trossos, perquè la tradició està feta de ruptura. La tradició no és un cànon estipulat pel poder i prou, sinó que és feta de ruptura. I en aquest sentit, doncs em sembla que podríem definir el poema com un caduc, que el poeta, amb el seu ofici, doncs construeix, destrueix, elabora, en fi, articula, vesteix. Un somriure esbosso quan te'n poses al costat, abocada a la finestra, i junts, admirant els núvols baixos, traçant els propers passos, mesurem el pes del món. La poesia és per ser dita, és per ser llegida en veu alta i que t'escolti gent. I en una època, ja mal m'està de dir-ho, en què es venen pocs llibres de poesia, almenys aquesta és una oportunitat de llegir-la, i de llegir-la com a mi em sembla que s'han de llegir determinats versos, i per tant com els ha de rebre la gent. És per això que si tinc l'oportunitat de fer-ho, l'aprofito, i avui és una d'aquestes ocasions. Llegir poesia en veu alta és una manera d'apropar-la a àmbits on normalment no arribaria. I fer aquest tipus de trobada fa que s'apropin tipus de públic que potser d'altra manera no s'unirien. Doncs el que potser està predisposat a llegir poesia coneix com es treballa la terrissa, i el que potser ja coneix d'entrada la terrissa, perquè aquí ja la coneixeu tots segurament, coneix una nova poesia o uns nous poetes que d'entrada potser no hi hauria arribat mai. O sigui que almenys això ho tenim guanyat d'eixamplar públics i de fer un tastet del que potser d'altra manera no arribaries a tenir. Tenim un celler que es diu Ficària Vins i elaborem un vi que es diu Matraqueta Tranquil, elaborat amb terrissa. Un vi natural, sense sulfits afegits. I arrel d'aquest vi, que coneixia l'editorial Godall, fa 3 anys ens van convidar a que acabéssim la trobada de terrissa i poesia servint aquest vi. A partir d'aquest moment, i fruit de que aquella tarda aquí se va produir un ambient molt màgic i molt especial, sobretot amb Joan, que és el terrissaire, i la seva terrissa, perquè em va obsequiar o ens vam intercanviar unes ampolles de vi amb un canti d'aigua seu. L'aigua que donava aquell canti em va semblar fantàstica i vaig dir, l'any que ve faré un vi amb la teva terrissa. I aquesta és la raó de que ara continuem estant aquí amb un projecte que va sortir una mica d'aquesta trobada, que és un vi que es diu Irur, que en víber vol dir 3, que és fruit d'això, de la terrissa, la poesia i el vi.